L'Audiència de València acaba d'obrir una finestra per a que els accionistes de Bankia puguen recuperar els seus diners. Els inversors minoristes comencen a veure la llum. La secció 9 del Tribunal acaba de dictar una sentència en la que anul·la el contracte de subscripció d'accions per part d'un inversor minorista i condena al banc a tornar-li els seus diners més els interessos legals. L'argument en el que se recolzen el magistrat és l'erro o vici en la presentació dels consentiments, ja que les senyes que el banc inclogue en el seu full d'eixida a borsa, en el que els clients se basa per a decidir la seva inversió, eren falses i no reflectien la seva situació real, tal i com el seu xuí s'ha demostrat en la reformulació dels comptes i posterior rescat públic de l'entitat. Esta sentència és la primera a dictar per unes audiències provincials en Espanya, en la que s'anul·la en segona instància una compra d'accions de Bankia. Molt bona nit, benvinguts un divendres més a La Corbella. Tornem a estar amb vosaltres en Onda València TV. Nos podeu seguir en directe per www.ondavalenciatv.es i per lacorbella.tv i, com no, així, en el canal 42 de la TDT. Molt bona nit, Ramon. Molt bona nit, Raül. Compromís, què opines de la llum que veuen? Pues que ja era hora de que se portava la justícia al tema més escandalós, un dels temes econòmics més escandalós que han hagut, jo crec que en la història de l'Estat. Verem com un banc que havíem rescatat en diners de tots va ser falsejat, falsejant els seus balanços, falsejant les dades per a l'eixida a bolsa, donant un valor real a un producte que era una ruïna, i damunt van estafar milers de persones, milers d'estalviadors que treballant tota la vida fan una replegueta de a veure si fiquem els diners i ens donen una rentabilitat, que normalment això és per donar-ho després a la família, als nets, o per tindre uns estalvis pel dia que no tingués diners com ara està passant, tindre d'on tirar. I a molta gent li passa que no, és que ara jo no puc pagar la hipoteca, vaig a veure que mon pare m'ajuda i mon pare tira a treure els diners del banc. No, és que tu tens unes preferents i tens unes coses, no, que això ara no ho pots tocar. És lamentable. Han portat la justícia primer a les preferents, però això encara és més important. Això la transcendència que té no l'anem a saber fins dins d'un temps, perquè si podrien anul·lar, no sé si podrien anul·lar totes les compres d'accions, és molt complicat. Toni Suela, compromís. Disculpa. Bona nit, disculpes aceptades. És el bon rotllo que teníem. Una vegada. És el bon rotllo que teníem. Una vegada no. Va, dice que entendies el logo. Una vegada no passa res. Enseñalo la carpeteta. Bueno, nosaltres també creiem que és una bona notícia. Ja no per als perjudicats, que segurament i en temps podran recuperar els seus diners, sinó per a la salut de la confiança de la gent en el sistema. Perquè pot ser que estiguem en una de les estafes més grans dels últims temps i que pareix que la justícia al final vaig a funcionar, pues repetís que crec que és una bona notícia. A més, com de tot se pot aprendre, crec que este caso trau a la llum diversos dels problemes més grans que tenim en el tema de la banca. Un és la lentitud i la falta de recursos que té la justícia. Perquè estem parlant d'una compra d'accions del 2011 i encara falten molts anys perquè el juït tingui una resolució. Dos, la falta de moralitat d'algunes institucions bancàries, si no totes, i el perill que comporta el poder que tenen a les seues mans. I tres, i crec que el pitjor és la ineficàcia dels controls tant per part del Banc d'Espanya com de la Comissió Nacional del Mercat. I clar, jo crec que és el pitjor perquè si no n'hi ha una prevenció, els delictes augmenten. I la prevenció, si n'hi ha, no funciona. De tota manera, repetís que crec que és una bona notícia, sobretot per a donar un impuls o injectar un poquet d'esperança en els que encara creiem que el sistema funciona. Agustí Tardà, benvingut de nou. La República del País Valencià.
Home, jo saludar en principi la notícia, crec que és una bona notícia per a molta gent que havia posat ahí els cacauers de molt de temps i que pensa que això en compensen així, no? Donar, deixar o pels netes, pels fills, per no sé què, les herències. Jo coincidisc en el tema que és millor prevenir que curar, no? I que fer els mecanismes de control no és escandalós. Fa els mecanismes de control deixant desemparat a molta gent. Tots pensaven, a més, que estaven parlant de productes que estaven avalats per garanties i no sé què, i tenien el seu marxamo d'alta qualitat i no sé què, que era tot una estafa. Alguna cosa més ha fallat que no la simple cobdícia dels bancs, no? I ahir encara no hauríem posat mà. No he posat mà ni al Banc d'Espanya, ni a la Comissió Nacional del Mercat de Valors, ni altres entitats i organismes que havien tingut que cuidar de que tot això funcionarà correctament, no? Però a més, fantàstic si això té bon resultat i com a mínim poden rescabalar el personal del que ha perdut i poden recuperar part de tot això. Hi havia moltes estafes, les caixes d'estalvi no podien traure accions perquè eren caixes i treien allò de preferentes, bonos, primes, el que vull. Ha hagut un botellón, per dir-ho així, allò una mica exagerat, que s'encarrega que comença a haver el que és més dolós, que és que no siga castigat, no? Jo crec que la gent sap que sempre hi ha nivells de corruptela i sempre n'hi ha de tots els sistemes, n'hi ha cada control, però el que passa que un bon sistema és el que posa mecanismes de control, i el que cal impedir és que si es produeix no sigui impune, no? Que el personal està prou escaldat com per a que funcioni. És a dir, el tema és així, així ha fallat tot. L'únic que podríem més dir és que en principi els càrrecs que tindrien que pagar-ho són càrrecs polítics en aquest cas, són caixa d'aforros. Per tant, a part de que ja t'estan estafant o falsejant a l'eixida d'unes inversions, que damunt sí, en els que tu has elegit, ja és que estem en el mateix. És a dir, que ja hem aplicat la corrupció des de la borsa fins a la carretera o escoletes que te van crear. És a dir, ja sí, és a dir, podem confiar en la justícia, podem començar a veure que funciona, però és que enclaven totes les situacions i ja en el dia que són els teus diners, el que t'has guanyat tota la vida i a crear el futur i no tens res, és a dir, és una situació prou... De tota manera, més que una corrupció política, en aquest cas és una estafa, perquè estava Rato, estava Olivas, però en aquest moment estan imputats com a càrrecs del banc, de Bankia, no com a polítics. Aquí l'única implicació política que pots agafar és la del Banc d'Espanya, la de la Comissió de Valors, o molt, però realment el que estàs l'estafa no és el mateix el que està la renda d'accions que les represents. És un altre tema. Però de tota manera és una bona notícia perquè és un principi que pot obrir també una porta a les preferents. Les preferents encara el tenen pitjor. Però això sí que obri una porta a que tots els espanyols tornem a pagar el tema de les accions, però bueno. És que, ahir en l'inici tema n'hi ha una qüestió que, clar, quan parlem de compra d'accions de Bankia, l'acció és una participació en una empresa. Quan tu compres una participació en una empresa és perquè l'empresa ha ficat una part del seu capital en la borsa, etc. Clar, la qüestió de la compra de les accions és que, i això sí que té responsabilitat del govern, perquè l'operació, clar, tenim que recordar que així vivíem una temporada que era el rescat de la banca, que era fals, que no era un rescat del sistema bancari, era un rescat del sistema de les caixes d'estalvis. Clar, com les caixes d'estalvis les havien afonat els polítics que col·locaven en el Consell d'Administració, perquè a més tenien una quantitat d'actius, havien invertit en Atobó, en hipoteques que no tenien substància este tio segur que me paga, com avui en dia hem vist, clar, que quan tota la gent s'ha quedat en l'atur, s'han quedat un munt d'hipoteques per pagar, però clar, després te tiren de casa i te quedes amb un deute. Diguem d'això de banda. Havien promocionat des del poder polític, des del govern central, que se fusionara, que se fera aquesta amalgama que se feu en Bankia. Fer una amalgama per ordre de guindos i damunt li ficaran un valor que era irreal. I allà és on estem. O sigui,
la compra d'accions la anulen y dicen, no, es que usted en el folleto pusieron unas informaciones que eran falsas, es que esto no valía lo que valía. Si es que, no sé, crec que cada acció començava valent €1 i algo, no? I crec que plegava baixar a 20 cèntims. Sí, el tema està que en el folleto donaven uns beneficis de 310 milions. Exacte. Però realment després les pèrdues anuals eren de 3.000 euros. La pèrdua era de 2.000 a 3.000 milions d'euros. Clar, fent l'auditoria i... A mi estos números se m'escapen. És brutal, és brutal. De totes maneres, per fer una miqueta de memòria, Bankia absorbeix la major entitat bancària valenciana, que és Caixa, que ja s'ha mitjat, Caixa Castelló, Caixa Torrent, una sèrie de caixes que complien el seu paper sobre el territori. Però això és possible a partir d'una llei que és autonòmica de l'època zaplana, que és la llei de caixes, que és la més brutal d'intervenció, però amb molt per damunt de moltes comunitats autònomes. La més brutal d'intervenció política sobre el control de l'estalvi, i és el que permet que molts diners de l'estalvi valencià vagin a pagar a macroprojectes com Terramídia, per exemple, des de la Caixa o des de la Camp. Però això no és els polítics, n'hi ha una llei aprovada en un moment determinat, que és el primer govern de Zaplana, que és la llei de caixes, que facilita una entrada en tropel de guanyar les eleccions i controlar totes les caixes d'això. I això és el que en el moment d'ahir ningú va dir res, perquè tot es venia bé, però és un mutant. Sí, al final el problema és sempre polític. Al final el problema és sempre polític. I sobretot perquè s'ha intentat controlar tot i anul·lar qualsevol altre poder. El que passa és que això ha sigut durant molts anys. La pèrdua o el forat que han fet les caixes no ha sigut en els últims 3 anys. No. O sigui, que el control... És que el problema és que el control el tenen que fer sent posada per els que estan defraudant. Ahí está el problema de sempre. El problema base és sempre la divisió de poders, que se l'han encarregat. Home, jo crec que les caixes eren un bon sistema. El que passa és que quan es perverteix, a partir de que només el control polític controla l'entitat, és quan es prostitueix. Alemanya té el 70% del seu crèdit són caixes d'estalvi popular. Públiques. I són públiques privades. Hi ha una part que són de capital privat i hi ha una part que són dipòsits de persones. Però també gestionen els aeroports igual. No és que... I funciona en el sentit que hi ha un control i uns contrapesos. Així és una llei, és a partir d'aquesta llei el que es desnivella, el País Valencià es desnivella d'això, i és el poder polític el que controla absolutament les caixes. Això és el que n'hi ha que controlar. Jo crec que una d'això de les caixes, en què hi hagi estalvi que pugui donar joc. De fet, caixes com la Caixa Ontinyent, que sí que s'ha dedicat, per exemple, al crèdit industrial i a no entrar en tripijocs i en allò, ha funcionat i segueix funcionant bé. Vull dir que el model no ruïna, el que es modela la utilització que s'ha fet. A més, també té Alemanya hi ha una cosa que no té que Espanya, sí, que la parlàvem la setmana passada, que és el Lazarillo de Tormes. I una cultura i una... De la picaresca. I el de la picaresca, és que... Això ja no és picaresca, s'ha robat. Sí, però és que... Sí, perquè tu has sentit que en Alemanya és Picaresca és el pequeño Nicolás. És que el pequeño Nicolás ja és... Això és ja... Vamos, això per pegar... Necessita un programa, per pegar a Fuchillo. Ara faré una digressió. Sí que s'ha sabut que el viatge del pequeño Nicolás era un dels implicats en el cop d'estalvi. Això era l'esperar. Estava en la caixa, no en les caixes. No, espera, m'ha reventat. És que és el que faltava per saber, no? És que tinc que el pequeño de corazón al cap, no, però... Les caixes. No, Els problemes ciutadans, la veu. quasi torna la meva ciutadana, però m'ha deixat tan mort i No, tot. ni ciutadans. De tota manera, això és el que parlem, és una bona notícia perquè això tenia que acabar-se d'alguna manera, tenia que limitar-se d'alguna manera el poder que havien agafat els bancs i la gent se tenia que veure poquet respaldada per la justícia, no? Perquè s'han fet coses molt greus, perquè encara en els preferents s'han pot dir clar, no te l'he explicat perquè ho han firmat, però
Así es que te estaban engañando, o sea, no es que no te estaban explicando lo que estaban comprando, es que lo que te explicaban era falso. Entonces, bueno, yo me alegre y felicite la notícia i espero que no tarde molt perquè tardarà molts anys Per tancar tema, o què? No, bé, jo crec que és una bona notícia i ja està, i que tira endavant i que resolva ràpid i que és veritat. Una justícia lenta no és justícia. I ara el que convindria dotar els aparells judicials de major infraestructures perquè això anar ràpidet i els que estan lesionats en els seus interessos legítims puguin ser ressarcits d'una manera rescabalada, d'una manera ràpida i eficaç. I ja està difícil. Com quan passa al revés sempre ens toca pagar interessos, també estaria bé que alguns interessos de demora pogueren cobrir-los, però en fi, això ens fa de cada dia demanar massa. En principi bona notícia ja, i cal celebrar. Has tornat? Sí, ha tornat. M'ha costat molt, però m'ha costat. No, la notícia és l'inici, això és l'inici a que a la gent que estafaren comprant un producte que creien que tenia un valor el qual no era. Se li tornen els diners, se li tornen el preferent, i ja per rematar-ho, això ja és molt demanar, però a veure si mos tornen als ciutadans els 250.000 milions del rescat. Això ja està més complicat, però bueno, a poquet jo ho dubto prou, se pot tornar. Ara m'alegrarnos d'esta bona notícia. Començar per així i... Ara m'alegrarnos d'esta bona notícia, perquè... volíem comentar-vos perquè hem rebut prou mails al correu de contacte que tenim a la corrella.v de que diuen que ens falta un poc de pluralitat. Jo crec que avui estem un poc així prou plurals. Si us heu donat compte, des del primer programa que començarem allà en octubre ja, primer per web i ara en Onda València TV, sempre tenim una caïra o dos caïres buides, i és perquè convidem als altres partits polítics, a les altres opcions polítiques, i o no tenim respostes o ens diuen que sí, després no venen. A mi sí que m'agradaria, perquè des de redacció de la Corrella s'han posat en contacte amb el Partit Popular, en Unión Progreso y Democracia, i estos dos partits sí que han dit que no van a vindre a participar, no creuen en aquest projecte i no volen que la seva veu estigui així. Per tant, dir-vos que sí que hem sigut plural des del primer dia, volem continuar i tornem a dir-los que el dia que vulguin participar, així tenen la seva caïra. A poc a poc anem sumant, tenim noves opcions polítiques, noves veus, i això és el que volem, un debat plural, participatiu, i crec que així no ho estem fent. La setmana passada parlaven sobre el tema de la hem parlat de Fórmula 1, de l'aeroport de Castelló, la ciutat de les ciències, aquestes presumptes finançacions irregulars del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, i pensàvem que no podíem aplegar a més, no que podíem trobar res per ahí més amagat, però en una de les editorials d'esta setmana de valencialliure.com hem trobat que sí, que podíem trobar més, i és que ha tocat en aquests moments als xiquets, a l'educació, i sí que se pot treure més baix, és que és jugar en els joves de l'educació dels xiquets valencians i va fiar els diners que des del Banc Europeu d'Inversions destinar a la construcció de centres en València en els plans que hi ha a escola. Ni sabem, ni esperem saber on estan aquests diners per l'educació pública dels nostres xiquets. La falta de responsabilitat de la Conselleria d'Educació ha fet que el Parlament Europeu investigui el destí de les ajudes. La institució europea ha admès a tràmit la proposta d'investigació de la Federació d'Associacions de Pares d'Alumnes de València, FAPA València, per investigar l'ús dels 650 milions d'euros que el Banc Europeu d'Inversions destina a la creació de centres públics en València, davant el retard d'aquestes obres. Ramon? A mi me fa la impressió de que els diners l'escàndol pot ser de tal magnitud, no? Perquè, clar, Europa té un salto d'una premissa i jo crec que això m'ho podria dir millor si estic equivocat. Normalment els diners que te dona Europa són finalistes, o sigui, quan Europa, la Unió Europea o la Comissió que siga te dona, tinga vostè 650 milions, te diuen, vale, 650 milions són per fer escoles, són per fer-ne tantes i te donen unes condicions. Clar, sí, la denúncia de FAPA en varios noticias que estaven ahí diu que han hecho una caja única clar, això de caja única no tindrà res que veure, però me recorda això de la caja fija que tenim per així i diu, ui, mare, que por. El fet és que les escoles no estan.
vale, si els diners són per fer escoles, i les escoles no estan, què has fet en els diners? O sea, i les escoles que falten, clar, després anem donant diners a l'aire, a l'educació correcta, la qual és en molts casos menys bona del que seria desitjable, i no sé, jo crec que això va ser un escàndol dels que va ser sonats de cara, més de cara al període electoral. Bueno, i no és la primera vegada que la Comissió Europea investiga una cessió, una donació de fons o de financiació que no arriba al seu destí. I això el que ens indica és una altra vegada la ineficàcia de les nostres institucions, i espero que siga ineficàcia i no corrupció. Espero que no s'hagin aprofitat els fons i que no s'hagin perdut. De tota manera, en aquest cas, el que, com diu Ramon, també té la gravetat de que eren uns diners destinats a la creació, a la construcció de centres educatius, i tots sabem com estan les infraestructures educatives en la Comunitat Valenciana. I no deixa de remarcar l'aposta o la no aposta del PP per l'educació pública, perquè no s'oblida ningú que tots els diners que donava la Comissió Europea per a la construcció de centres públics. Per tant, crec que no sé si serà molt sonat el tema, perquè això no és la primera que passa. Recordem els CERES, que és el mateix, però recordem el tema de cooperació, que també. Entonces, igual això no té ni res de paregut en altres temes, o sea que, però sí que crec que és un tema molt greu. Contestant una miqueta, no tots els diners que envia Europa són finalistes, però en aquest cas eren finalistes, eren diners per a una cosa molt concreta i s'havien de gastar en aquesta cosa molt concreta, ja està, per un seguiment d'escoles que no s'han fet, i clar, n'hi ha classos fragants. FAP ha denunciat, però hi ha Compromís i Esquerra han portat a Europa el cas del Cremona d'Alacant, i estan en aquests moments en la comissió de peticions, a una comissió d'investigació del Parlament Europeu, veient com han tancat l'IMES quan hi havia pressupost per a tirar-les endavant com a mínim sobre el paper, no? I és veritat, corrupció, i jo estic un poc cansat, no? El que sí que és veritat és que han hagut diners que eren per a una finalitat, han arribat a la caixa i ole, ja tenim pasta, no? I tenim caix per anar pagant i fregint, allò que es diu, fregint i menjant, no? Clar, Europa no funciona així, Europa, escolta, et dona una pasta per fer una cosa. Si la fas, bé, si no, no ho tornes. I més tard o més d'hora hauran de tornar els diners, perquè això estaven destinats a una relació concreta. I o l'han fet o l'hauran de tornar, però no n'hi ha volta de fulla, perquè la mecànica de donar diners del Parlament Europeu és com és. I és allí, te dones diners per a fer tal cosa, no? N'hi ha altres adjudicacions i altres d'això que poden ser més flexibles, no? De dir, en compte de tirar diners a l'eix mediterrani, ho tirem al Madrid-terrani, no? I el tirem per Madrid, bueno, bé, això pot ser més flexible, en funció dels informes que arriben de ciutat, però en aquest cas no, en aquest cas eren tantos duros per a fer això. Ho fa? Bé, no, més torna. I au, no n'hi ha volta de fulla. I ahí estan en un, no sé si corrupció, però en un frau de llei sí, segur. No, però és que damunt, si digués, no, és que no han fet les escoles, es demanen els diners, però no, que no feien falta. No, però si és que damunt, vam veure fa no molt que havien previst tancar no sé quantes unitats també, i clar, o sigui, no ho comprens, i diu, bueno, però és que si me fan falta, després vaig tancant-me, va pujant la ràtio per aula, quan després el que se demostra és que les ràtios per aula influïxen. Me'n recordo que va haver també fa molt poquet un estudi de que el millor rendiment va ser en una aula que n'hi havia així mig experimental, que no sé si n'hi havia, crec que eren 5 estudiants i va treure... Clar, això ho desvirtua un poc també. Però home, és que si digues, no, és que no tenim diners per fer-ho, fa falta fer-ho però no tenim... No, per què t'han donat els diners perquè facis això? I ara no sabem on estan. És que si diguera, no, és que els tenim ahí. No, però és que, i ja veureu com haurà anat
Pues potser els han gastat per anar arreglant parxes en tots els instituts, qui sap. Però que tampoc era el que No sé, necessitava. la situació està fluida, és a dir, en Burxasot està el col·legi Sí, a Sant Juan de de Ribera. que s'han prorrogat la seva construcció, és a dir, Sí. van a per plazos, l'últim que tinc De entès. tota manera, a Burxasot que passen moltes coses. Burxasot és com un cresol de tot lo que pasa a la comunitat, però ahí Chicotet, ¿no? Nosotros ya hem practicat el famós tripartito, ja hem practicat esta legislatura, no? Entonces anem per davant de tot, no? Nosaltres tenim és que, clar, és més greu jo estant de Burxasot perquè nosaltres tenim un col·legi que està partit en tres perquè se cau i no n'hi ha diners, la conselleria no té diners per a fer un nou, no? I ara així s'ha perdut diners per a fer col·legis públics. Però no s'han gastat. No ho sé, Sí, s'han perdut. Jo, de moment, anant més a través la denúncia, no vull anar més a més. Jo soy confiat en la bona fe de la gent, no? Igual té una explicació. Mira que jo no estic moltes vegades d'acord en com la Unió Europea destina diners, perquè, per exemple, a Burxasot hem construït en un barri que tenim d'inclusió social, com és, hem fet en diners d'Europa un centre esportiu en pistes d'esquash. Si no tindran ni parla, que Pistes d'esquash, ja no pàdel, però esquash, futbol en césped artificial. Està clar que necessitem ahir unes instal·lacions esportives, però 3 pistes d'esquash. Però tenia que ser per això. ja està bé. Vale, perfecte. Europa funciona molt bé. O quan Europa destina diners o ha destinat diners per a una altres obres que dius, no té sentit, no? Però en este cas sí que i més en les necessitats que tenim nosaltres d'infraestructures, però sempre el Burxasot, els nostres col·legis públics tenen un dèficit enorme. Necessitem com a mínim 2 col·legis nous i se perden diners. I després estàs escoltant que no és que estan donant sol per a fer escoles concertades i tal. Les escoles concertades no se poden llevar ara mateix, perquè no podem assumir el gasto de llevar les escoles concertades, però el que se té que fer, o almenys dels ciutadans defenen, el que es té que invertir és en l'escola pública. A mi em fa l'efecte que Europa difícilment trobarà entre els 23 països de la Unió casos tan flagrants de desobediència com els que estan passant així. Així hi ha una política molt rara, que és, jo sé que estic fent una il·legalitat, però d'ací que vinguin a pegar el carxot, jo ho vaig fent i ai, què passa, li pega tot el valor, i el que vinga darrere ja arribarà. No te van a fer tornar el diner, sinó que damunt te van a sancionar i te llevaran diners d'un altre projecte. El problema no és això, el problema és que després no te donaran un duro per a fer res, i es necessitarà. I han avisat que per el tema dels seres van a sancionar i van a llevar. És que és normal. És que si no ho fan, és que si no sancionen, el comportament no van a canviar. És que si n'hi ha persones, si n'hi ha partits, si n'hi ha governs que sols aprenen a palo. I el que passa és que com està ara, venien d'un règim on no us pegaven el palo perquè els que tenien que pegar el palo eren el mateix que portaven, doncs clar, no te vas a pegar. I així, jo crec que aquesta mentalitat tindrà que anar canviant i esperem que ara, ara que va entrar, bueno, ara acaba de dir Bárcenas, no? Però ara que... Has de parlar de no, doncs... Bárcenas també? Sí, ara ja anem acostumats. Però una coseta rapideta. A veure si canvia la forma de pensar, ja no sols de la gent, sinó dels propis governants. La regeneració política és urgent i necessària. Ja que has tret el tema del tripartito ja que tinc així dos de les figures Esquerra Republicana, de País Valencià i Compromís. No. Com està aquesta situació? Sumem, no sumem? Jo crec que està 0-0 i la pilota no teula de... La teula de Compromís. Nosaltres manifestarem fa molt de temps la nostra voluntat de sumar. I
tanta proposta per l'esquerra és difícil, a més amb el topall del 5% que la gent les candidatures. I era un moment, creiem que històric com per a fer un salt després de 20 i tants anys, ni que sigui per renovació política i regeneració democràtica, no? Per fer un salt per una altra direcció. ¿Vale? I per tant, en la voluntat d'esquerra estava sumar. Llavors que arribem a un punt que puguem entendre, jo confio i espero que sí, però en tot cas, després de la nostra voluntat manifestada d'arribar a acords, que ha de contestar els compromisos, perquè ho passa favorablement, és un temps raonable, i podem arribar a acords que siguin beneficiosos per als valencians i per als partits també. Parlant de Bárcenas, que està de moda esta setmana, per recuperar els datos, pues igual Bárcenas està en sota del relax. en 200.000, són 200.000 euros? 200.000 eurets en ix. Quants? 200.000 eurets. 200.000. I serà o no La serà? mateixa que Pablo Crespo. El seu encara actual advocat diu que no veu que isca avui. Ni avui, ni demà, ni a l'altre. Perquè estaven les transferències i estaven dormits sin arribar. No, però a veure, és que no és el problema de les transferències. O sigui, Bárcenas no pot ella agarrar i traure... Per començar, té el patrimoni embargat. No pot traure... Com que no pot? No, el patrimoni que de tu penses Bárcenas... que no puga, vale, No, però que pot? No, el patrimoni... No, a més és que li posaria problemes majors. El patrimoni... Sí. Talla. El patrimoni de Bárcenas està embargat. Perquè ell li estava manifestant al jutge de que tenia problemes la seva dona que està Està fora. en Espanya, està en Espanya. El patrimoni que té així. Si tu ara pots dir al jutge no tinc per pagar el menjar, la llum i l'aigua, vas i traus 200.000 euros, vas a tenir un problema. De fet, problema de vergonya. Sí, un problema de vergonya, però no té vergonya. No, però també va haver un cas anterior, que no sé si era un altre de la Tarama, no sé si era el Crespo, que va treure els 200.000 euros que també li ficaren per pagar la fiança i el jutge va anar-se a investigar l'origen d'aixòs diners i al final va tindre sort perquè va determinar, o sigui, la investigació va demostrar que eren préstecs de familiars i d'amics. Per això anirà molt en cuidado, perquè per 3 o 4 mesos que li queden per complir el 24 de pressió preventiva que n'hi ha de màxim, hosti, no ho sé, jo, a lo millor ni ix. No ho sé. I el Palau de les Arts. Això és demagògia tot, això és mentira. Això és mentira. I va anar a les Arts. Això és mentira, això és tot demagògia. Ahir no hi havia res, ho va dir la consellera Català. No hi ha res? No hi ha res, bueno, no sé. Serà demagògia, això és tot demagògia. Però com estarà Palau fent el PP rodejar de policia. per a que Compromís, Esquerra Unida i Ciutadans no estem ni discutint? És que això té collons, Això té collons, No és que m'estan pegant WhatsApp durant el dia de que hi havia que posar temes damunt la taula. I com així està obert, com sempre hem dit, és que posat. No, però és que... A veure... Com pot ser que inclús... O sigui, una persona se suposa que ve del món de... No, de la cultura, tindria que ser una persona que tindria que estar... No ho sé, la intendent del Palau de les Arts. Què la col·loca? No sé, és que ella, senyora, estava de tesa. Són capaços de corrompir lo més impensable, no? Hasta en això. Hi ha una foto espectacular, que és el Palau rodejat de tanquetes, camionetes d'ixes de la Policia Nacional. La lechera del Tecre, no? El mega... Era un dami que han posat allà I un altre passat de... Sí, molt punqui. Pues canviem de tema. Mai seran tan punqui. Pues canviant d'aquest tema, s'acaba de fer públic un informe de la sociòleg Maria Victoria Barceló que busca posar l'atenció en el risc de crear alarma en la societat sobre una invasió o remugada d'immigrants procedents del sud, imatge que no se correspon a la realitat. Per això ha elaborat un informe Fronteres físiques imaginàries que dona un pas més enllà reivindicant l'eliminació de fronteres més dures fins i tot que les físiques, com poden ser les indiferències, racisme, exclusió sanitàries, educatives o econòmiques. En concret, en les comarques del sud, el 60% dels immigrants estrangers utilitza l'avió com a mitjà de transport seguint per l'autobús i el cotxe, sent molt escàs la utilització de pateres per aplicar a les costes valencianes. A més, contràriament a la percepció generalitzada, la població africana totalitza 55.077 persones, en un 11,7% del total d'estrangers de la província, del qual apenas 6.403 són saharianes i el restant de magrebis.
En este sentit, en Alacant, la disparitat és major que en el del conjunt d'Espanya, ja que de cada 100 estrangers tan només 12 són africans, apenas més d'un de Sàhara i el restant magrebí, xifres molt allunyades del 72% d'origen europeus. Pues sí, la veritat és que donar resposta al problema de la immigració és un dels grans reptes que té aquesta societat. I estic d'acord en l'estudi de la sociòleg Maria Victòria Barceló que no és per la frontera del sud on s'està ficant la majoria d'immigració il·legal, si és en avió, és en autobús, és en cotxe. El que passa és que en els mitjans de comunicació crida més l'atenció la valla de Ceuta i Melilla que el problema real que tenim. I el problema real que tenim se diu una falta de coordinació entre les polítiques d'immigració de tota Europa, perquè el problema no és solament d'Espanya, és de tota Europa. El problema que tenim se diu una falta d'inversió en projectes de desenvolupament i cooperació en els països d'origen dels immigrants, i el problema que tenim és un problema d'una oferta de treball il·legal que funciona com una crida per a aquesta immigració i que se té que perseguir i netejar. Però sí, s'està donant una imatge com una emergència nacional de que s'estan invadint pel sud els africans i res té que veure en la realitat. A veure, l'entrada en Espanya d'immigració més potent té ara, així no sé, però era de sempre la T4 Barajas, era una entrada. Passa que és molt cridaner, perquè gent morta amb les pateres d'això, o gent allà penjar com per mi en la valla, com molt fort, però en quant a quantitat, la quantitat més bèstia numèrica de gent venia per avió a T4, sobretot, especialment d'Amèrica. Això és l'entrada més forta. És veritat que després el repartiment que feien els CIEs, així me'n tocaven uns quants, per allò, per decreto, i ja està, escolta, la Natalla, en fi. I també és veritat que en els últims temps hem perdut emigració, que s'han anat a altres llocs. És un problema del museu, és un problema de repartiment de riquesa i per tant de mecanismes de compensació entre el nord i el sud. No té fàcil solució. No val la pena fer demagògies, tots no poden vindre, això també és cert. I per tant algun mecanisme haurem de buscar de regulació de tot això. Evidentment apostar per la cooperació com una manera de tallar-ho és una, però segurament també apostar per posar oficines de contractació en el seu territori que vinguin en contractes, una manera d'evitar que pugui rebentar el mercat laboral i crear uns jocs que no són clars després, perquè els primers que tiren en contra és allò que antes posaven totxos i mostraven el xaval, ja eren romanos i el xaval haver espavilat també, no? Vull dir, tots n'hi ha, no? Però vaja, crec que això passava durant molt de temps al meu barri, jo soc de Canals, al barri de les cases barates de Canals, molta gent se n'anava cap a Suïssa i no eixia de casa si no tenia un contracte firmat, no? I per tant tenien mecanismes de regulació de quina gent venia i quines condicions i tot això. No estaria mal que començarem a pensar, no? I no tot invertit en posar valles i policia, que això al final, si ho pots fer vindre, millor que curar, no? Com dèiem abans també. A mi la veritat és que quan parlem d'immigració me ve al cap una imatge que viu en un zapping en Telemadrid, que van entrar en les notícies de Telemadrid, que era la tanca de, no sé si era de Melilla o quina era. Del Camp de Gos, no? No. Era encara més bon. O sea, ficaven la foto, estaven tots així i digué la presentadora que parecían murciélagos colgados o no sé què en les notícies de Telemadrid, saps? Clar, quan pensem en immigració som una societat molt hipòcrita. No m'ho molesten els immigrants, m'ho molesten els immigrants pobres.
O sea, claro. Si xuega fútbol... Si xuega fútbol no me molesten. No, es que es China. A ver, els jugadors de fútbol no nos molesten, pero ni els nazis ultres del Madrid, ellos no nos molesten. Pero son inmigrants. No, pero anem a veure. Inmigració il·legal, No. Eso es al mes en un contracte. Estem parlant d'immigració, no? O sea, no solo és il·legal, però per què parlem de la il·legal? Perquè els únics que immigren il·legalment són els pobres. Si tu eres russo i te pots comprar una casa, te donen els papers a l'Estat. Si és que van fer aquesta reforma. O sea, si tu tens diners per comprar-te una casa, tu vine així que te donen la nacionalitat, la residència i vamos, i hasta algun xanxulleo li donaran. No patisques. O sea, som una societat molt hipòcrita. O sea, és de veres, no poden vindre tots. Ja ho veus. També els subsaharians és que tenien que pensar també un poc, que clar, és que així s'han carregat tota la indústria. Ara, lo rentable seria anar-se'n a immigrar a Xina, que és on estem fabricant tot el que consumim així. Una situació molt desesperada. Tampoc le pots tirar la culpa de res, no? Passant-ho mal millor. Passant-ho mal millor que les seves això. Sí. És així, no? Però bueno, cal calfar-se el cap en el tema. De totes formes, davant de la notícia, o davant de l'alarma, no? No és veritat per tant els immigrants. Han anat a altres llocs d'Europa perquè si no n'hi ha ni pas d'ací, doncs pas de fora menys, no? I han pegat a fugir moltíssima gent, molts casos de gent que ha pegat a fugir. Per tant, no ho sé, pensem-ho, home, si ha pegat a fugir, fins i tot jo tinc ja dos meus treballat en Europa, que fins i tot els autòctons han tingut que anar-se'n a buscar-se la vida per ell, no? No crea alarma, no? I després de l'aparellat, doncs això, no? Que la por a lo desconegut, a lo diferent, a no sé què, que sempre genera dinàmiques autoritàries i d'allò, per no dir paraules més grosses, que sempre van en funció dels més rics o dels més d'això, que són les condicions al final laborals. Jo penso que una bona d'això, jo estava amb la llei de diputat i una cosa contra la immigració, o sigui, per frenar la immigració, jo la proposta que vaig fer és inspeccions de treball. Clar, perquè comences a treballar al final del treball clandestí i comences a acabar la guerra. Hi ha que evitar l'ofensa de treball. Estaves en l'època de la burbuja. Interior, a més portem l'època I en l'època de la burbuja. En realitat m'estic preocupant de que coincidisquen Esquerra Republicana. A mi me va dir un company. De veritat sou d'Esquerra Republicana? No, jo no. Jo, si preguntes per ell, jo soc castafatxa, diria una. No, és de bloc en general. Sí. Són d'esquerra, jo us dic. Però això segurament és perquè tens molt de prejudici. Autoprejudici. No, això és que... Són com la tònica. Yo creo que eso es la excepción. Yo creo que es la excepción que confirma la regla. Tienes que ser tú, el raro eres tú. Madre, si no mira, són temes també de sentit comú. No, però precisament el tema de la immigració s'ha utilitzat molt, sobretot per l'esquerra més radical, o més... s'ha utilitzat molt com a... de manera molt populista, llevem les valles, llevem... que tot el món entra cap així, que... Entonces, m'ha sorprès que, perquè la teua idea de que la gent vinga allà en contractes de treball, que se facin oficines de treball així, nosaltres la portem. Entonces, aquí sí hi ha alguna cosa. No, jo sé el que ha passat. Els programes electorals d'Esquerra fa vàries d'això que importa ja. Tu saps el que ha passat? No és d'ara, no, perquè així a Catalunya rebem molta immigració i per tant van fent-se mecanismes de dir, home, això no pot ser. Tu pots convidar a molta gent a ta casa, però no tots. I per tant dius, anem a ser el més d'això possible, però s'ha de regular d'alguna manera. I per tant buscar mecanismes per dalt. El que no pots fer és coreanitzar tota l'economia perquè tot això estem a males veritats. Vull la gravació del programa perquè tenc que enviar-lo No. Aquesta posició és la... No me confundis amb les Carolina.
Ahí està, anava a dir. Els plantejaments que tinguin, nosaltres tenim els nostres, però nosaltres hi hem fet diversos governs, vull dir, no pensem en allò de dir home, fes de mejor. No, els problemes són reals, n'hi ha que afrontar-los d'una manera real i n'hi ha que explicar a la gent que tot no pot ser i ja està, i al revés, de la manera més sensata possible i amb els criteris de la igualtat i la justícia social, doncs arribes hasta on pots, tot no pot ser, ja està, i arribes fins on arribes. Això no vol dir que no es tractes com les persones, que no estigues per la desaparició de les ties, que no sí, però al final on ne caben 20 no caben 25 i això també és així. Que s'han de fer moltes polítiques? Segur. Que les hem de fer? Segur. Ara, que vinguen tots, això ens queda molt bé de cara a la parrota, però no real. Però no és una posició d'ara, fa molt de temps que mantinguem aquesta posició de fet. Que faig un descobriment, però jo estic sorprès de que te sorprengues perquè fa molt de temps que diguem això i els nostres disgustos molt acostats. No sou molt d'esquerra, sou petits, serem el que siga vostè, però fa molt de temps que parlem d'estos temes i procurem donar solució si no només demagògica, no? No, ell mos ha confundit en vez de nacionalistes en internacionalistes, que és també un poc, saps? És el que mos ha... No pots sentir nacionalista, nacionalista no cal... Ja, no, però entonces el que ha canviat és... Sí, no? Hi ha una cosa, tu pots... Potser pots convidar-ne a molts a ta casa, però no molt de rato. No poden quedar-se. No, és que és de veres, és una metàfora de les vises d'estudi... Però igual que això, només t'estava dir una cosa. Quan una persona du així a 10-12 anys i no té plan d'anar-se'n a l'altre lloc, doncs ja és d'ací. Ja està. Escolta, jo he vingut des de fa no sé quant de temps de molta gent, no? D'Andalusia, d'Extremadura, i ells són d'ací, jo considero valencians i està, i bueno, si ve d'allò, doncs també, però ara vostè demostra que està així, que vol funcionar així, que vol funcionar amb nosaltres, està 10 anys i no té pla d'anar-se, doncs el normal és donar-li tots els drets del món, això no ho pense, saps? Una vegada t'has quedat així, estàs treballant, estàs pagant els teus impostos com qualsevol tito i mariquito, doncs ja eres d'ací i ja està, no passa res. És foraster, però no és d'ací. Si els valencians s'han fet a base de gent que ha vingut de tot arreu del món, doncs ara igual. I ja està, i hem de tindre, crec que és una societat prou oberta com per anar integrant tot això, vull dir, per una banda control, però per altra banda també allò de poder facilitats perquè la gent sigui d'ací i no passa res, els valencians són tan xulos, poden néixer on poden anar. Ja està. Així, la veritat és que estem acostumats a un mestissatge molt gran, que són els càlculs de la ciutat de València. El Regne Unit, en una immigració molt... en un percentatge, vaig veure fa molt de temps, en un percentatge d'immigració molt més baixa de la que n'hi havia així, però no de la que anava normalment, sinó de la que n'hi ha ja allí estable, allí sí que són molt més reacis a aquest mestissatge, en un grau molt inferior, i veuen un problema, potser no sé si eren un 5%, veien un problema brutal. I així tenim, crec que era un 20 no sé quant de consolidades. Depèn de cultures. A més, el Mediterrani sempre és un mar de relació i de barreja de gent amunt i avall i lo normal és que la gent se barreja, no és que ja està. I Sant Antoni per tots ells. És el patró de Sant Poble. Sant Antoni del Borguet. Jo preferia que no és republicà, Sant Antoni del Borguet. Lo de Déu ho porta molt mal, però els santets... Tu eres un bon... Uno de Canals, que no diga això de Sant Antoni, diu... Vam arribar tard, però... Bueno, puc fer algun reportatge de la foguera més gran del món que fa de molt problema. Me la cuento de la Raixer, 23 metres, eren? Jo que sé, som molt... 23 o 26, L'any que venim tu i jo a fer el reportatge. L'any que ve cau dissabte, a més, o sigui que cau especial. Apunta ja, Apunta. Senyor director, apunta. Reportatge especial, Reportatge de la Corbella me l'anem a ganar. No sé com vigilem d'allí, però del Sam. Però la granera se l'ha dur, Llevarem la granera. I la carabassa. La carabassa. I ara, un moment, que a mi molt m'agrada. I tornem a la volta a Alacant. És que, no sé, parlàvem molt de València corrupció. És important, no? Tornem a Alacant. I com no, pues, anem a dedicar-los el porqué d'esta setmana. Pues esta setmana serà gracioseta, una porqueta que dona les gràcies i és privilegiat per poder aplegar a final de mes. Clar, si paguen
li paguen la hipoteca el senyor Enrique Ortiz, pues, què anem a fer? Jo no vull ser normal com tu i donar les gràcies. Elisa Díaz, la filla de l'exalcalde d'Alacant i diputada en Corts, pues, per a tu va. Donar-li... M'avorro. Jo vull anar... Així que... Si és que no se pot dir res. Jo vull anar, i a més, a mi no m'agrada anar de tendes i vaig anar de tendes a veure ella a quina tenda de mango va a comprar. Mango. Perquè era de mango i de les de rebaixes i que no sé què, no sé quan. Ella, no, el mango oulet, exacte. Jo, de veritat, tot el que envolta a Enrique Ortiz és que té olor a lo mateix. I si l'afegisses el cognom d'Alperi o de Castedo, pues és que no pot dir res bo. Va ser lliure esta setmana. Enrique Ortiz, Alperi no pots llevar. Que podés fichar a tío. Se posem en contacte amb ella i li fem una... Simón. Jo no estic cobrant, això està No, cobrant. això no cobra ningú. Anem a fer una proposta a Sònia. Si mos l'accepta, mos la baixem a Alacant a fer un debat en ella. Mira, que passem per carrer, pensem Escolta, però el sindicat sopar Enrique Ortiz o...? No sé, anem a fer la proposta a Sònia a veure si vol participar en una taula de les nostres. Jo no tinc categoria, m'hi descartes. I no me senta, i després, que és que no me pegaria bé el dinero, suposo. No, però... Jo ja li tinc molt de caïna a Sònia, m'agradaria una tauleta en ella. Artistes un rato, Home, això no se pot negar, això no se pot negar. I per alargar abans ja els temes d'avui, sense deixar Alacant, anem a parlar de corrupció. Pues el regidor de Facenda, Joan Seva, ha explicat que este divendres passat, la setmana passada, que l'Ajuntament d'Alacant se podria acollir al préstec de Fondo d'Impuls Econòmic per invertir en projectes d'infraestructures per a la ciutat per valors de 14 milions d'euros, tal com va avançar ahir l'alcalde Miquel Valor, el nou substitut de Sonia Castedo. I no és el cas més, però volíem anar per el cas de la infraestructura d'Alacant, és a dir, pensem que els temes valencians ben financiats, saben que no, com a infraestructures, qui hauria pagar, quines nos falten? Les hauríem de pagar nosaltres. Jo crec que les hauríem de pagar nosaltres. És que està claríssim. Perquè estem així? No, els propis valencians. A mi lo que m'agradaria seria que tinguem una coseta que Agustí li sonarà, que seria la clau de la caixa i que ens recaptaren els nostres impostos, les nostres tasses i després donar-li el que toque a l'Estat, igual que fan els bascos i els navarros. Això és el que m'agradaria. I a més, és que tindríem això, o sigui, ens podríem pagar les infraestructures que nosaltres necessitàrem. Seria el lògic i normal. De totes formes, una mica això, segur, però falta una planificació d'infraestructures. I ara m'ha quedat gelat, és que el metro no arriba a marxar, és que el tren no arriba a Gandia, se queda allí parat. Escolta, este territori, com qualsevol altre, té una sèrie de necessitats. El tren de Gandia Oliva és una cosa... Falta posar un poc de racionalitat i això sí, en funció d'allò que vulguem fer, de dir, escolta, necessitem comunicar-le les comarques de l'interior, necessitem que la gent arribi bé a les zones turístiques, necessitem que l'interior no estigui abandonat, que és just. Bueno, doncs en funció d'això n'hi ha que planificar unes infraestructures, evidentment, per cacaus torrons, que la pasta sempre va. Però, a banda de tot això, jo crec que no s'ha planificat mai, que si una carretera ja ve uno... És tot alcaldaes, és allò de ara faig una carretera, ara faig un pantà, com aquell que estàs explicant tu abans, 3 pisos d'esquadra, hòstia, però si no tenim parraquetes estos que van sense sabates, tio. A veure, pensem que igual grans inversions en l'AVE, l'AVE per a València és un desastre, perquè antes venien de Madrid, feien així un negoci i se quedaven a dormir així. Ara fan el negoci i en tornen a dormir allà, qualque cosa poquíssim un duro. Ah, sí, escolta, sí que ha fet el negoci, ells com nosaltres. Va, i la inversió que hem fet, doncs, igual aquests mateixos diners, sense un només, i sense manejar això, planificar d'una altra manera, haurem pogut fer una xarxa de rodalies més adequada a les necessitats de la gent normal i corrent. Vull dir,
falta pensar-vos una miqueta també què necessitem i en funció d'això, mira, escolta, hasta on arribem. Tenim pasta per fer això, no tenim pasta per fer allò i això ho farem després demà, ja està, com tot. Però falta, en sèrio, falta planificació. No falta planificació, la planificació n'hi ha, però és molt roïna. No t'igual, si fins... La planificació n'hi ha, la planificació en gastar-se tot el que s'han gastat en alta velocitat i abandonar el dret de Rodalies estava fet. Planificació, jo crec que sí, però passa que és molt roïna. Lo que pasa es que sobre lo que va la noticia, que es demanar 14 milions i dir que estem infrafinanciats, jo crec que no va per ahí, per la infrafinanciació, sinó que el nou alcalde té que netejar la cara a Alacant perquè arriben eleccions i no té un duro i diu, vale, pues m'agafa a este tipus de préstec i perquè jo no sé de veritat si l'edifici de la Cambra de Comerç o la coberta de l'Ajuntament o la restauració del castell de Sant Ferran o de la Santa Creu realment són molt necessaris, però són coses per a les que estan destinats els 14 milions. A mi això me pareix una capa de maquillatge de la ciutat per a les eleccions a costa dels diners dels contribuents. Perquè el tema de les infraestructures, qui les té que financiar o no, jo crec que està, en algun cas pot haver una confusió, però jo crec que està clar, com és el moment dividit, qui té que pagar unes i qui té que pagar unes altres. Que té que reformar-se el sistema de finançació autonòmic, estic totalment d'acord. Segurament no pensaré el mateix de com, però n'hi ha que reformar-se. El que passa que el préstec d'Alacant jo crec que és més que res diners que necessitem per a la campanya electoral del PP. Tampoc es tindran, és per fer soroll. No, sí que es tenen. Això és que aquests diners es van a concedir a l'Ajuntament d'Alacant per haver complert en Hisenda els pagos i una sèrie de protocols que tenien i entonces poden accedir a aquest préstec que dius tu. Però, clar, ahí, per lo que diem antes... Però préstec no és financiació, No, són uns fons, però ahí està el que no tinc clar del tot. Si aquests fons són que s'han de tornar, ahí està. O si és que com han comprat els... Jo crec que serà el préstec. De tota manera, tornant al que dèiem antes, perquè les infraestructures se fan molt en criteri polític. Tu això ho saps de sobre. Tu te creus que si no fora per interès polític no tindríem ja la A7 hasta Tarragona? O serà que hi ha interès polític perquè no n'hi ha que la A7 hasta Tarragona? Què digui Aznar, a més això tu ho hauràs sentit segur, Aznar digui hay que vertebrar España con raíles o con acero, no me recordo com ho digui, cada capital de província unida por tal. I això tot du la mateixa. Nosaltres ens agradaria poder tindre vertebrada València de nord a sud i poder anar hasta Vinaròs i després volem continuar hasta Girona i després volem anar hasta París per una autopista pública bona, però no ho tenim. Per què? Perquè algú no ha volgut que ho tinguem i ha preferit gastar-se la borrada de diners que s'han gastat en AVE, que l'altre dia va eixir en premsa també que no sé quina estació se negava Renfe a donar les dades de passatgers, perquè no sé si era l'estació de Segovia, però perquè és brutal els diners que s'han gastat perquè eren 300 passatgers. No sé els diners que s'han gastat, crec que el quilòmetre d'AVE valia no sé, 1 milió i pico, una burra. Jo crec que els diners de l'AVE seran dels pitjors invertits en la història. Depèn del territori. 150 milions d'euros. Quants? 350 milions? No, 150 i 200 milions d'euros per cada 5 quilòmetres. A on? De mitjana. És que fes forat o que fes forat. Rentar-se-les o passar... Ho estic que tallar, perquè estava plegant a l'hora, que estava matar, que no pleguem els temes. Així que si volem fem un minut de conclusions. Bueno, doncs jo me quedé de tot el que hem parlat en dues coses, que és la sentència de Bankia, perquè crec que és un impuls moral per al que encara creguem en el sistema, que n'hi ha que reformar-se però que encara se pot modificar, i en la pèrdua dels diners
de la Comissió Europea per a la creació de nous escoles públiques. És que res perquè són dos temes d'especial importància en la salut d'una societat, que és l'educació i la confiança en el sistema. I l'últim, ja que sí que com a conclusió, que de veritat estic assustat que coincidim nosaltres en vosaltres. El meu amic Alexandre, quan me'l torni a veure, jo crec que se va preocupar ell també, jo no m'havia imaginat a la brida que anava perquè, clar, és que al final hi ha moltes coses que són de sentit comú. I quan tu no pots defendre una postura de sentit comú és perquè tens que amagar alguna cosa darrere. Pues, com el senyor Alperi, com la Generalitat on estan els 650 milions... clar, totes aquestes coses, quan s'escapen del que és el sentit comú, són rares. Quina és la conclusió que trec jo? Cal aplicar el sentit comú a la política, però ja. I això és una cosa dels que vaig tenir que és la generació. A veure si podem. A veure. Jo vull insistir en el tema de infraestructures, tot i que no és un resum, no? És veritat, tot és un criteri polític, això és cert, no? Però fa l'efecte que els valencians tenim moltes necessitats d'infraestructures, tenim un territori molt complicat d'articular. I així pareix que no hem tingut mai una planificació, en el sentit de dir, venia, no? Tenim diners per fer carteres, d'acord, a veure quines fem i quines no fem, quines fem enguany i quines fem enguany que ve, no? És el que no ha hagut. La patrona feia, hola, i ja està, i tu dius, obra sí, però m'entens? I és una falta. Evidentment, quan algú des de Madrid pensant que cada capital de província va tindre un aeropuerto, es troben d'eficaces al salón campanar, o que tots els capitals de província no estan connectats per AVE, doncs és un destarifo del 15 i s'esmercen molts recursos que podrien ser destinats a moltes altres coses. Això segur, és un criteri polític. Ara, més enllà del criteri polític, que pensem una miqueta que necessitem també, perquè ara estàs veient zones del territori com Ibi que tenen una expansió industrial important i que no tenen per on traure la producció i dius, home, jo què sé, m'expliqui, no? Hi ha una cosa, antes de que es m'olvide, a més tu això te la recordaràs, fa 4 anys, en campanya, inauguraren en el poble l'apeadero, la paradeta, però clar... M'ha un cupó. Però és que era molt divertit perquè és una cosa que inauguraren en campanya perquè pareixia de ser de que no, és que ara estava esta partida en el pressupost i n'hi ha que gastar-ho i n'hi ha que fer això ara. Duem desinaugurar-lo. Duem ja 3, no? Sí. Ara el 4. Espero que ja sigui la real. Per moltes gràcies, Ramon, bona nit. I Tinder, esperem. Toni, Ciutadans, gràcies. Agustí, te promet que si tornes no pararem de corrupció. Està molt amarg, ja m'avorrit. Te vaig llamar a promesa de que no pararem de corrupció i de que te piquem. Bona senyal serà. Que vagin solucionant-se coses i que s'acaba d'impunitat. Això seria una bona notícia. Te dono la meva promesa. Moltes gràcies per haver vingut. És que si no al final apareix una xarcuteria. Pot ser... Jo te vaig llamar a promesa. No, jo sempre he pensat en política i que donar un poc d'esperança a la gent. I parlar sempre de remenar el fem, no és bo. A mi sí que m'agrada, a mi sí que m'agrada la corrupció. Tu perquè ja estaràs avorrit, però hòstia... Sí, és molt avorrit, mira. M'encanta. Pues molt bona nit, moltes gràcies en Onda València TV i com no, diran que no tenim collons, però ous no se'n sobren.